Hola, som l'Eira, la Cira, la Tanit i la Vinyet. de la classe dels Mussols, de 5è, de l'Escola La Serreta de Santpedor. Us presentem el joc Cúbits, de Stefan Alexander, il·lustrat per Christian Nederlander. Aquest joc ha guanyat diferents premis com a millor joc familiar. A Cúbits es pot jugar de 2 a 5 persones a partir dels 8 anys. Una partida té una durada de 20 minuts aproximadament. Anem a obrir la capsa i anem a aprendre a jugar. Som-hi! Disposem d'un full d'instruccions en castellà, molt ben il·lustrat i explicat. 110 cartes amb il·lustracions de 8 espècies d'aus diferents. Tenim el flament, la garsa, l'ànec collverd, el lloro, el mussol, el pardal, el pit-roig i el tucà. A la carta hi podem veure l'il·lustració d'un ocell, però hi ha il·lustracions que són diferents, amb el bec obert o tancat, ulls oberts o tancats, però l'important és que és el mateix ocell. A dalt de la carta hi podem veure un nombre, 2 nombres. Aquests nombres ens marquen l'estol d'ocells que haurem de reunir per baixar 1 o 2 cartes a la nostra zona de joc. En aquest cas, si tenim 5 cartes, podrem baixar 1. Si en tenim 7 o més, en podrem baixar 2. A baix de la carta tenim un altre número que ens marca quantes cartes hi ha d'aquesta espècie en tota la baralla. Mira'm com es prepara el joc. Es col·loca 4 files de 3 ocells a cadascuna. Han de ser diferents, perquè si en algun moment es repeteix un au d'una mateixa espècie, com ara aquí, hem de canviar la carta. La descartem i en triem una altra, fins que tenim les 3 cartes diferents. Però aquí ara ha tornat a sortir. I ara... Vale. I doncs ara ja tenim les 3 cartes diferents. Amb les cartes ben barrejades repartim 8 cartes a cadascú i una més cara amunt. La resta de la baralla la deixem panxa a terra per poder anar robant les cartes. Ja tenim la partida a punt, però quin és l'objectiu del joc? Cada primavera, dotzenes d'estols d'ocells es preparen per migrar, però són tants que els costa organitzar-se. Els hem d'ajudar a reunir-se per estols. La primera persona que aconsegueixi una d'aquestes 2 condicions primer guanyarà la partida. Tenir 7 espècies diferents d'aus. O bé, tenir 2 trios, és a dir, 2 espècies diferents amb 3 aus cadascuna. Com ho farem? Es juga en rondes successives. Aquesta és la meva mà inicial amb les meves 8 cartes ordenades per espècies. En el nostre torn, podem triar una espècie d'au i tirar totes. És important, totes les cartes de la mateixa espècie. Després, les que quedin entremig de 2 espècies les podem agafar i ens les quedarem a la nostra mà. Si hi ha una sola espècie d'au a la mateixa fila, hem d'afegir fins que hi hagi 2 espècies d'aus diferents. Ara, opcionalment, si tenim el nombre mínim o màxim d'espècies, podem baixar aus. Si tenim 2 flamencs, podrem baixar-ne 1. I si en tenim 3 o més, en podem baixar 2. En el meu cas, en tinc 3. I en baixo 2. I descarto la resta que em sobra. Jo ara tiro els ànecs collverds. Els puc tirar a aquest cantó i m'enduc aquestes 2 aus, però com que no m'interessa, els poso al costat de l'ànec collverd i així no m'enduc cap animal. I puc robar 2 cartes o no robar-ne cap. Ara és el meu torn.
Jo trio ficar aquesta espècie en aquesta fila on no n'hi ha cap igual. Ara jo també podré triar si me'n vull agafar 2 o no me'n vull agafar cap. Jo ara trio que sí, que em vull agafar 2. Ara és el meu torn. Jo puc col·locar aquí i envoltant el pardal i m'enduria aquestes 2 cartes. Però jo les col·loco aquí perquè així, si decideixo no robar, tothom haurà de descartar-se totes les cartes i es tornaran a repartir 8 cartes noves a cadascú. I ara es descarten totes i repartim les 8 cartes noves a cadascú. I començarà el torn qui s'hagi quedat sense cartes, en aquest cas jo. I atenció, però les cartes, les col·leccions i les cartes dels centres no es descartaran i es mantindran on són. Com ja hem dit abans, la partida es pot guanyar si tens 7 espècies diferents amb una o cadascuna o 2 trios. Però també es pot guanyar la partida si en el final d'una ronda no hi ha prou cartes per repartir-les entre totes i si barrejant les cartes de descart per formar una baralla nova, tampoc. En aquest cas, guanyaria la persona que tingués més ocells plantats. En aquest cas seria ella. Un joc per emprendre el vol. Un joc de volada. Un joc de molta alçada. Esperem que us agradi! A reveure!